El màrqueting aplicat al mòbil ha estat el tema principal del tercer Networking Breakfast de Sarrià Sant Gervasi. Els assistents han pogut aprendre com fer rendibles les aplicacions de mòbil i també s'ha parlat d'una nova eina de màrqueting, els beacons, un dispositiu que interacciona amb el nostre mòbil i que és molt més eficaç que els codis QR. Això és un beacon, que al final no deixa de ser un dispositiu de hardware que emet constantment una senyal que ens està dient estic aquí, estic aquí, estic aquí. Aquests petits dispositius poden canviar la forma en què les marques interactuen i es comuniquen amb els seus clients i els hi donen informació i contingut de valor i extra. Pels professionals que volen informar-se sobre els últims avenços en tecnologia, el Networking Breakfast és un lloc on no volen faltar. He vingut amb una altra companya, que som les que portem més el tema de difusió, i hem tret molt bones idees, almenys com a mínim per tenir un horitzó amb el qual començar a caminar. Extraordinària, de verdad, extraordinària. Voy a enfocarme un poquito, investigar un poquito más, ¿verdad?, con respecto a algunos términos y conceptos que estuve al presente acá y, bueno, me pareció muy interesante. La importància d'aquest tipus d'esmorzars és que aquí s'estan fent contactes empresarials en aquest moment, de persones que ofereixen un producte que estan comercialitzant ells amb persones que necessiten aquest producte. Aquest és el sentit. El pròxim Networking Breakfast tindrà lloc el 16 de maig. Per assistir-hi cal inscriure's i confirmar l'assistència. Aniria rebent els inputs d'aquesta gent.